Just davant del centre comercial Sant Cugat trobareu Don Canino, 450 metres quadrats amb tot per la teva mascota. Botiga, consultori veterinari, perruqueria, venda de gossos, gats, peixos, ocells, reptils i petits mamífers. Amb aparcament propi i servei a domicili. Don Canino, t'esperem amb la teva mascota. I aquest octubre submergeix-te en el món de l'ecofília amb les nostres ofertes.